Ei, hola! Avui faig un vídeo diferent on poso un vídeo de fons, però no comentaré el Brotato, el joc. I et volia comentar la meva experiència estudiant a Ilerna. I un segon. I serà això. Ara estic a punt d'acabar un grau superior d'informàtica, es diu Desenvolupament d'Aplicacions Web. I el resum final de tot, és que té mancances, té mancances. Té moltes coses a millorar i t'ho vull comentar tot per desfogar-me una mica. I la situació és la següent. Ilerna, el seu funcionament és actual, és massificació i automatització de les correccions. I em refereixo a que volen a tanta gent com sigui possible a les aules. Jo ara mateix estic en el treball final, hi ha 300 persones en el treball final. Hi ha un sol tutor. Llavors, tu ho veus normal, això? Tinc constància de que hi ha molta gent que ha estat denunciant a Ilerna perquè això que fan no està bé. No només la massificació, sinó a l'hora de donar pràctiques, com que hi ha moltíssims alumnes, més dels que et pots permetre, et costa moltíssim trobar pràctiques, no?, empreses. I l'última misèria d'això és que estan oferint als alumnes fer pràctiques pagades. És a dir, l'alumne paga per fer pràctiques. Això és una humiliació impressionant, eh? Bueno, és el final del capitalisme, no? On el que vol treballar té que pagar per obtenir l'experiència, no? Llavors, jo em vaig trobar amb això que a les assignatures et donen llibres, no? Et donen els llibres i et donen exercicis que són tests. La situació és la següent. Els tests es diu autoavaluació o alguna cosa així. Bueno. La conclusió és aquesta. Tu no tens cap incentiu a llegir-te cap llibre. 100%. 100% no tens cap incentiu a fer-ho. El teu incentiu màxim és fer trampes i ja està. Ja està. Llavors, els tests són semi-aleatoris, de curs en curs. És a dir, ells tenen una bossa de preguntes, de tests, i cada curs agafen unes preguntes per cada assignatura, més o menys, no? I què et trobes? Que si busques a internet, les preguntes dels tests estan. I què fas? Jo ho he fet perquè realment t'incentiven a que facis això, a que facis trampes. Les respostes estan a internet. Llavors, això és molt dolent, és gravíssim. I a l'hora d'estudiar en els exàmens, tu tens incentiu a fer tests i ja està. T'ho juro que és això. Hi ha una mica que són els exercicis de codi que et donen un codi i has de dir més o menys el que fa. Això és una mica de coneixement, no? Però en general diria que el 90% és memoritzar, no? Memoritzar-te totes les tests i quasi bé sense saber de què està parlant. I jo he provat els exàmens així. Els primers exàmens vaig estudiar. Els primers, em sembla que vaig fer 4 assignatures el primer semestre. Vaig estudiar normal, fent resums, no? Tot això, el típic. I a partir de següent, i cada cop més, vaig dir, fer resums no serveix de res. D'acord? I és una me perquè potser el que és una persona jove ho veu bo, però des del punt de vista de l'aprenentatge és un problema molt greu i no crec que ho solucionin. El seu model és aquest, és automatitzar test. Tots són tests. Fas algun exercici
i la correcció és automàtica. Llavors, la situació és aquesta. Continuem. Tests automàtics, llavors massificació de les classes. Una altra cosa que vull comentar-te és que Ilerna, això ja és més una curiositat, però em fa gràcia comentar-t'ho. Ilerna ve de la paraula Ilerda, que és Lleida, antigament. Em sembla que és això. I si m'equivoco, doncs digue-m'ho. Em sembla que és Ilerda, antigament es deia així. I li han posat Ilerna. Bé, un nom molt maco i molt patriòtic, però saps que no hi ha res, absolutament res en català? Els professors són tots espanyols i totes les assignatures, tots els llibres, la interfàs, tot està en espanyol. Hi ha una cosa que vull comentar-te, és que la interfàs d'usuari, tu pots canviar l'idioma a l'italià, francès, a l'anglès i algun altre, però el català no. Tu veus normal, això? Llavors, jo crec que ho han fet així per ampliar al màxim sense faltar a la llei, perquè en teoria, si no m'equivoco, la llei diu això, que estigui en castellà, com a mínim, no? I els catalans que els hi donin pel cul. Jo ho he vist així. Per altra banda, per revoltar-me, no? Democràticament, el treball final, òbviament, l'he fet tot en català i es diu Biblioteca Lliure, no? Però bueno, i hi ha una cosa que és que he dedicat moltíssimes hores a fer aquest treball, que està al 99% em falta el PowerPoint i un vídeo i ja està. I hi ha una cosa que em fa molt de mal, però sé que passarà. Sé que el treball no se'l mirarà ningú. En tot cas, el que faran serà passar el PDF per un buscador de plagi i que més o menys no estigui tot plagiat. No? I hi ha un threshold, literalment hi ha un threshold del 30%. Pots fer trampes fins al 30%. I estic segur que no s'ho mirarà. I estic segur que el professor que tinc no entendrà res, perquè està tot en català. I estic segur que ell no entendrà. I és tan ridícul tot això. Sembla un acudit de mal gust, en sèrio. I estàs tu esforçant-te, no? I estàs pensant, si això no s'ho mirarà ningú, perquè el professor ha de corregir més de 300 treballs. Et penses que se'ls llegirà tot, al 100%? Una merda. Una merda. El professor ho mirarà així per sobre, més o menys, i ja està. Una altra cosa que et vull comentar és les notes, la puntuació, i és que estan inflades cap amunt, sempre. Si no m'equivoco, un percentatge molt elevat de la nota, de cada assignatura, és fer els deures i ja està, fer els exercicis. I això ho puntua sembla que un 40% o més. Algunes assignatures em sembla que més de 40%. I jo, esforçant-me un 60-70%, tinc notes altíssimes. I sé que no m'ho mereixo. Tinc sets... No, em sembla que tinc tot 8 i 9. No sé si tinc algun 7, però és tot super alt i sé que no m'ho mereixo. En el sentit de que la dificultat és molt baixa. Si tu estàs pensant en estudiar, la pregunta és, estudio a Elerno? Llavors, jo diria, si vols el títol, sí. D'acord? En general, i em sembla que no és només Ilerna, sinó les altres, que és UNED i no sé què més, les altres, que és 100% online. Tu a Ilerna trauràs el títol. Però si vols aprendre de debò, hauràs d'estudiar per al teu compte. I això és la veritat. I jo pensava que el nivell seria més alt, però és misèria. És una misèria. I
I la pregunta és, m'arrepenteixo d'haver estudiat? Crec que no m'arrepenteixo, però estic decepcionat. Crec que aquesta gent ho podrien fer molt millor. I ja està, és això. I pensa que estan facturant moltíssims milions, eh? Imagina't, cada alumne desembutxaca moltíssims diners, no? Al final, el seu objectiu no és l'aprenentatge, uh, sinó el benefici econòmic, no? Quants més alumnes, més diners, no? Més benefici. És això. I vull donar-te una contrapart, i és que i no només amb Milarna, sinó amb el sistema educatiu, que es cau a trossos. Llavors, tu, si ets jove, escoltant això, tu pots utilitzar la intel·ligència artificial, els algoritmes aquests, els lloros estocàstics, per aprendre. Utilitzeu per aprendre, no utilitzeu per maximitzar el teu aprenentatge. Observeu com a un tutor personal. Crec que és l'única manera de treure el màxim rendiment possible. Aquests programes, aquests LLMs, si tu ho fas tot automàtic, si no aprens res, tu depens exclusivament del programa i tu no tens valor. El teu valor depèn de poder utilitzar aquesta eina. I jo, si tingués fills, ara, i òbviament no en tinc, perquè sóc un mort de gana, els diria això, utilitza aquestes eines per aprendre, per maximitzar el teu rendiment. I jo és el que estic fent, i estic aprenent bastant. I sí, en general estic molt content en el sentit d'estudiar i d'aprendre. Crec que com a eina, en aquest aspecte està molt bé, i això. Lerna, una altra cosa és que és barata, és de lo més barat, em sembla que el vaig agafar per això, perquè és de lo més barat. I la meva idea era estudiar informàtica i treballar d'informàtic, de programador, de lo que sigui. I la mare que em va parir. Al que començo a estudiar això, comencen a treure els bitxos aquests i el que fan és, en informàtica, en general, el que fan és potenciar el rendiment dels sèniors i dels mids. Llavors, tu en comptes de contractar un júnior, tu li pots, com que el mid o el sènior poden fer més, no contractes. I crec que s'està creant com es diu? Un coll d'ampolla, no sé si es diu així, en què es deixaran de contractar programadors i després, quan es jubilin, els vells, ja no tindran problemes de trobar gent, no? Jo vull treballar d'això. M'encantaria viure de YouTube, però el canal de YouTube aquest està mortíssim i l'únic que m'escolta és l'algoritme de YouTube, eh? Ei, algoritme, hola. I el meu objectiu era això, aprendre i ser informàtic i aportar valor, no? I estic veient que estic a punt d'acabar el grau superior i estic veient que em moriré de fàstic. Per cert, em moriré de fàstic a l'hora de buscar feina i de trobar-ne, no? Per cert, et comento també sobre les pràctiques. Estic fent les pitjors pràctiques de la meva vida. Ara mateix estic fent pràctiques. Les acabaré d'aquí pràcticament, si em deixes mirar, em queda 1, 2, 3 setmanes i aquesta setmana és Setmana Santa, per tant és festa. Estic gravant aquest vídeo el 30 del 3. Estic fent pràctiques i amb el tio, i això ja ho he dit en un vídeo anterior, amb el tio he parlat un sol cop i el tio té 20 alumnes de pràctiques.
i no he fet absolutament res. M'ha posat un exercici i ja està. I ja està. I estic super decepcionat amb això. El que sento és que cada cop importa menys això. És a dir, com que no trobaré feina igualment, no serveix de res, no? És una visió una mica pessimista, però intento ser el màxim realista possible en aquest sentit, i és que crec que és així, que crec que hi ha moltíssima gent que vol dedicar-se a això perquè sembla un dels sectors top, no? Per dedicar-te. Perquè hi ha molta competició. Jo he estat a la fàbrica i mai més. Treballar en una fàbrica és una merda. He sigut tècnic de qualitat. Vaig provar de ser operari en una empresa de plàstic i després en una empresa de metall. És un fàstic. Prefereixo no viure abans que estar en una fàbrica. La veritat és aquesta. I vull dir-te exactament per què en detall. I és que jo estaria disposat a estar a la fàbrica, però si em paguessin bé. El que et mata és que els salaris que donen és una merda. I el tracte que et donen és una merda, també. Llavors, no, és com... és esclavisme pur. A més, les empreses no tenen incentius a pujar els salaris perquè hi ha tanta gent que està disposada a cobrar el que sigui, no? Hi ha la gent del país i després hi ha la gent que ve de fora, no? I encara hi ha menys incentiu. Imagina't si tu ets empresari, contractes a una sud-americà i et costa menys. Ja està. Llavors, què faré? Et vull comentar què faré. I és que la meva idea és acabar les pràctiques. En aquest sentit, no discutiré amb aquest tio perquè crec que és una pèrdua de temps. Crec que realment no em serviria de res. Jo estic pensant en termes de benefici, no? Què hi guanyo jo d'aquí? De queixar-me. Crec que passo en aquest sentit. I em vull treure'm el grau superior ja d'una vegada, tenir-lo ja finalitzat. Començaré a buscar apuntar-me a totes les feines. I la idea és feines remot i feines que estiguin a prop d'on te visc. Sota cap circumstància aniré a treballar a Barcelona. Barcelona em fa fàstic. I a més, per anar-hi, els trens no van. Llavors, els trens van tard, no? Els maquinistes fan vagues encobertes, no? Perquè són... ho dic, perquè molts maquinistes de Renfe odien els catalans i tenen tantíssim odi que volen fer això, volen participar de fer mal, no? Tots els treballadors que utilitzen el transport públic. I tots aquests maquinistes estan totalment equivocats perquè el seu enemic no són els catalans, el seu enemic són la xarxa de corrupció que governa a tot Espanya i la monarquia, no? Però molta sort en fer-los despertar. Llavors, Barcelona hi ha un problema molt greu i és que és la centralització de les empreses. A Barcelona parlen d'un hub tecnològic. Mira, a mi el hub em menjarà el melindro. T'ho juro, eh? El hub, mira, m'és igual si és hub o hub, i no penso anar a treballar a Barcelona, ni penso anar a treballar a Madrid, ni a... Hi ha un altre lloc, em sembla que és... No me'n recordo. Estava cap a baix, cap al sud. Cap a la costa, jo què sé. I passo.
La centralització és un càncer i és una estafa. No em rendiré perquè sento que no puc rendir-me. Seguiré esforçant-me i sobretot seré conscient de que si no aconsegueixo el que em proposo, hi ha coses externes a mi, hi ha el funcionament del món, que jo no puc canviar-ho. Llavors, això tingueu en compte, sobretot si ets un desgraciat com jo, pensa això, que hi ha coses externes que no controles. Tu no pots controlar que els maquinistes de Renfe facin bé la seva feina, no? Per exemple. O que els polítics no robin, no? Llavors, no em rendiré i em nego a treballar en una feina de merda. És que la meva idea és aquesta. Jo estaria disposat a treballar de qualsevol cosa si paguessin bé. I la idea és aquesta. La idea és aquesta. No? I això tothom, no? Jo estaria disposat a treballar de basurero, d'escombriaire, si paguessin molt bé. Al final, m'és igual. Jo el que vull és poder tenir poder adquisitiu, poder comprar coses, invertir, no? Aquestes coses. I si ets jove, doncs estàs més cuit que un plat de llenties. Llavors, no em penso rendir, seguiré buscant feina. A més, faré projectes. Ja no sé com, amb això de la IA, ja no sé com plantejar-m'ho, perquè ja estic escoltant de tot, estic escoltant. La IA serà tot automàtic, ara has de ser un mànager d'agents i no, has de saber moltíssim de l'estructura bàsica del projecte, de saber manejar molt bé els agents. I estic en plan, m'especialitzo en un llenguatge o no? Saps? Perquè he tocat una mica JavaScript i una mica de React, una mica de TypeScript i penso, realment serveix d'algú això? No sé. No sé. I hi ha això, hi ha els que diuen que els agents ho faran tot, hi ha que diuen que no, que fes com sempre, no? Estudia normal, cap sense problemes. Al final, aquestes empreses segueixen contractant a enginyers de software, no? I els demanen saber sobre algoritmes i això, no? Llavors, és un merder impressionant. Sento que l'època de les vaques grasses al sector tecnològic s'està acabant i ha entrat en el pitjor moment possible. Però aquesta és la vida. Aquesta és la realitat. I m'encantaria tenir coses, m'encantaria que la meva situació fos diferent a l'actual. Però no vull tenir una vida de merda. I sóc jove i sento que per culpa de factors més globals no puc extreure el màxim potencial de mi. Bé, jo ho veig així. I sí, per això faré projectes, buscaré feina, seguiré pujant vídeos, a veure si... això dels vídeos em serveix bastant per desfogar-me, sobretot. Encara que no ho miri ningú. I ja està. I és que no tinc ni cotxe, No tinc ni cotxe. Visc a comarques, no tinc ni cotxe. Tampoc tinc vida social. Tinc més cuit. Al final... podria haver pres altres decisions en el passat, però el passat ja està escrit, per tant, no... Masturbar-te pensant en què podria haver fet diferent no serveix de res.
no és eficient. Llavors, no m'arrepenteixo del passat perquè ja ha passat, ja està. I estic buscant tenir una vida millor i vull això. Estic fent gym, actualment faig FAS, que és de dilluns a divendres, 500 flexions, 1.500 abdominals, 100 sentadilles. I això em manté... fa que no perdi el cap, fer una mica d'exercici. M'hi estic llegint i m'agrada, estic llegint un llibre es diu 50 coses de Catalunya o alguna cosa així, que està molt bé. I ja està. Quan era petit pensava que la vida seria més fàcil i no és així, ens han estafat, Internauta, ens han estafat. La qüestió és, si no podem controlar l'exterior, el que sí que podem controlar és com reaccionem als estímuls, el que ens passa, i això és el que he estat treballant moltíssim i segueixo treballant, com reaccionar davant de les circumstàncies, no? Això és l'únic que pots controlar més o menys, no? Controlar, al final. I ja està, miro de tenir una com es diu? Un horari. Sento que tenir un horari és necessari per no tornar-me boig. I de moment m'ha estat funcionant amb el tema per estudiar. El que més m'ha servit ha sigut estudiar pel dematí. Estudiar, fer exercicis, no? Pel dematí i després a la tarda descansar una mica. I ja està. A YouTube estic mirant moltíssims vídeos, estic cuit a nivell de YouTube. He aconseguit una cosa, és que hi ha una aplicació que és, si tens brain rot, com jo, pots posar una extensió per posar-te un màxim de temps possible d'ús. Llavors, jo a Twitter tinc 10 minuts com a màxim al dia. I és més que suficient, perquè si no... Twitter, ja saps, Twitter. Després YouTube tinc 4 hores. I pensaràs, 4 hores és molt, no? No és tant com et penses. 4 hores passen volant. I ja està. I el que vull enfocar-me és continuar fent projectes. Em pregunto si servirà d'algú. Suposo que sí. Suposo que sí, és el que aniré fent. A nivell d'informàtica miraré de fer projectes utilitzant això, TypeScript, React i mirar de fer un projecte a la setmana o alguna cosa així. Llavors, sí, aquesta és la meva situació. I espero millorar. Estic intentant, a través de les meves accions, estic intentant de millorar la meva situació i ja està. M'encantaria tenir moltes coses, però la situació és la que és, no? Després, si em permets comentar-te per acabar, a nivell geopolític estem en la merda. És caos total, no? És conflicte, no? Això no és aleatori, això ha estat planejat. No, tenim l'Iran, que està humiliant els Estats Units. I després el preu del petroli està pujant moltíssim i després el preu del menjar i de tot que està relacionat amb el transport, que necessita gasolina, pujarà de valor, costarà més temporalment, no? Després, quan es torni a estabilitzar, espero es continuaran mantinguent alts, no? Per estafar a la gent. I això.
Llavors, tu què pots fer com a persona? En principi, poca cosa. És mirar de... El que deia un que m'agrada, que és en Predictive History, que és el professor Ching Ching, en Jackie Chan, diu, tu, hi ha moltes capes de realitat, tu enfoca't en el que està més a prop de tu, no? Per tant, m'enfocaré en això, en ara acabar el grau superior, després continuar fent projectes, continuar buscant, apuntant-me ofertes de feina, i ja està. I, per cert, les ofertes de feina, la meitat són estafes, són mentida. Això hauria de ser il·legal, però com que és campitxa, no passa res. No? La meitat són estafes, després un quart són... com es diu? Són mentida, són per robar-te les dades. És un... no? I bueno, aquesta és la situació. Ja he acabat. El vídeo durarà uns 32 minuts. És una partida de Brotato amb el pescador, dificultat màxima, i he aconseguit, està a punt d'acabar-se la partida ara, 120 esquers, i és molt divertit si tens aquest joc. Posa't un repte de veure quants esquers pots aconseguir. El meu rècord són 120 en aquesta partida, i ja està. M'esperaré a 32 minuts per no tenir que editar, per no posar àudio de joc. No? L'objectiu meu és esforçar-me, obtenir el màxim benefici, esforçar-me el menys possible. No? És una mica gandul això, però crec que pot funcionar. Internauta, no estàs sol, no estem sols, la misèria està compartida. Adéu. Ens veurem a la pròxima. Adéu.